Què estàs mirant? Què mostra un objecte sense imatge? Què fa sentir la matèria? Aquests són els interrogants que suggereix Diàlegs de la mirada, una exposició que proposa a l'espectador una conversa amb obres d'art de diferents tipologies i artistes. Les obres d'art condensen la mirada subjectiva de l'artista, però alhora ens interpel·len, ens qüestionen, ens interroguen, ens llancen preguntes, ens desafien com a espectadors, no? I per tant esperen la nostra rèplica. I és aquest joc de mirades del qual ens parla l'exposició. La mostra presenta 38 creacions agrupades en 7 temàtiques diferents, per exemple Tapar, categoria en què s'inclou aquesta obra de Christo i Jean-Claude, un matrimoni que es dedicava a la dècada dels 70 a l'anomenat art de la terra. Utilitzaven tela per cobrir monuments emblemàtics o extenses àrees públiques. Un dels seus projectes, que mai es va acabar duent a terme, va ser embolcallar el monument a Colom de Barcelona. Un altre grup és vermell, color càlid i primari que s'associa a la passió, al perill o a la violència. D'això tracta l'obra de Juan Genovés sobre el final de la dictadura franquista. El color vermell aquí no és casualitat, evidentment, està per reforçar la violència i les convulsions d'una època. Mirar, llegir, valor, caminar i forat són les temàtiques restants. Són conceptes que ens ajuden a interpretar l'art d'una manera inusual. La Fundació proposa 3 itineraris diferents per no perdre's detall.